Una altra cosa també és important, ja agafat el fil d'averiguar tot això que hem parlat abans, tu contrastes, no? Després consultes, estableixes comparances entre les informacions referides a la mateixa planta però obtingudes en altres llocs o en altres fonts. Fas una estructuració i una anàlisi de tot això, lingüísticament, i comences a trobar etnobotànica tot arreu. Però és una cosa extraordinària, que jo mateix he de caigar, però sí, si això està ahí, està impregnant. Està impregnant en un herbero, en un licor d'herbes de tota la vida. Herbes li diuen a ells, herbero li diuen a la zona de l'Alcoià del Comtat, a la Falla de Castalla, herberers. I comencen a veure les gradacions, com fan, com usen, doncs les plantes del terreny. I resulta que està ahí, clavat en la cultura dels anisats, per exemple. Hi ha un món fantàstic. Hi ha gent que ha treballat en aquest món. I n'hi ha estudis, ja estan fent-se uns estudis, clar, que són de categoria, en què agafen, a més, quines són les essències que es transfereixen en cada moment i cadascuna d'elles, perquè aquesta planta se posava en esterbero i dient que era un tònic, o era un tònic estomacal, o servia per a llevar els gasos o per a dormir. I dius, clar, és que mira tot el que hi ha aquí. I segons el moment en què ho agafen, tindrà o no tindrà. Ara, estudis, si són científics, estan pautats, saps com fer-ho, perquè abans la manera de transmetre-ho era una altra. Aquesta planta s'agarra per Sant Joan, o està per Sant Jordi. La nit de taula. La nit de Sant Joan, per exemple, això era fantàstic, clar. Sí, sí, sí. Era una cosa. I a més, l'has de posar 40 dies a sol i serena, todavía. I quan la poses a bullir, has de rezar un pare nostre, que diem, per exemple, això com se transfereix al coneixement científic? Li has de dir a la persona, escolta, podria dir-me com es diu el pare nostre? I home, com diu en tots, no, com diu vostè el pare nostre? O una salve, o un credo, perquè a vosaltres diuen en aquest llenguatge. I ara ja, pel que me diu, s'ha perdut, però qui credo? Jo és el d'antes, bueno, dígamelo. I cronometres. I transformes un credo en 1 minut i 22 segons. Ells han transferit en un llenguatge. El nostre paper és fer el lligam entre aquell llenguatge i l'altre, que és el de cronòmetre. Ja, ja, ja. Per tant, no és suficient en dir-li, ah, un credo, jo ponte un credo. I ara què vas? Aquí li pregunten un credo, ningú se'n recorda un credo. O que no, el credo d'ara és el credo cantat. És el credo pesat d'això. I tu li has de dir, com és que no me'n recordo, com era el credo? I és el mateix que t'ha donat la informació el que tu a voltes contrastes en ell, perquè tampoc tens un altre. Com en el mateix també contrastes, eh? Tu vas passejant i passa al costat i vista, per aquí Camarroja. I tu te quedes allà, no? Però més avant, la mateixa planta, li dius, sí, m'he oblidat a mi, com ha dit que era? És que no ho ha notat. A veure si torna a dir la mateixa, perquè a voltes s'equivoquen, com el primer en què s'equivoca sóc jo, eh? Quan dic el nom d'una planta, i a voltes pues dic, hòstia, però com he dit jo, esta planta, este nom, si és un altre. Contrastes sempre. Igual que quan te diuen, és que això servia per a, jo què sé, rebaixar la sang. Que passar l'atenció, no? Claro, però llavors li dius, i com, què és això de rebaixar la sang? És que no, a voltes també intercalen coses modernes. Diu, és que pel colesterol, diu, no, en aquella època no havia això. No notes, no, però després ja ho filtraràs. Sí, sí, sí. Però què vol dir això de rebaixar la sang? És que... Jo pensava, personalment, pensava que era basar el colesterol, però no. És que pot ser moltes coses, sí, per tant, sí. A aquesta persona li has de preguntar què és el que entenia ell per rebaixar la sang. És que el cor em fa massa. És que m'han vist que estic massa roig. És que, i tu li preguntes, perquè a voltes el concepte de rebaixar la sang és diferent en un lloc d'un altre. Per tant, la llengua pot ser un impediment. Però a la volta també, clar, és un impediment si tu no fas l'esforç de relacionar això amb altre tipus de coneixement. I seguir, no? Un poquet. Clar, és clar, tu després garbelles. Clar, dices, clar que sí. És que el que diu del credo. Ell te diu un credo i ell te diu dos pares nostres. A mi, doncs, un credo i dos pares nostres en el mateix temps.
Els dies eren importants també, els dies de prendre o l'estar setes al dia. Clar que sí, i en un moment o en un altre, en dejú o a punt d'anar-te'n a dormir, i tot, alerta, i fins i tot tòxics. Alerta, que tot, hi ha un món, hi ha uns mons ahí, vas descobrint, a més, m'has dit molt bé, vas descobrint etnobotànica a tot arreu.